Xa-la-la-la, xa-la-la-la. Anem caminant buscant un reportatge i ens trobem a una llibreria plena de gent. Home, Júlia, que no t'havies donat compte, avui és el dia de les llibreries. Ja tenim reportatge. Pues clar que sí, anem a entrevistar. Comença el Miss Maclet. T'agrada llegir? Molt, sí, m'agrada molt. És una cosa molt bonica i que fa buscar la felicitat i viatjar molt per el món. Quin és el teu llibre preferit? M'agrada un que es diu Una habitación con vistas. El pequeño príncipe. Pues m'agrada molt 100 años de soledad. Schuld und Sühne. Schuld und Sühne. Quin és l'escriptor o escriptora que més t'agrada? Pues Virginia Woolf. Una que me gusta mucho como escribe se llama Zoe Valdés. Quin és el lloc ideal per a llegir un llibre? A mi m'agrada llegir al llit. Pot ser la casa de una, el sofà de la casa de una, o també a la biblioteca. A la vora d'una finestra sentadet en un silló i en una manteta als peus. Quin lloc te pot portar? Què t'hi pots imaginar en un llibre? Un llibre me pot portar a viatjar, a conèixer a més persones, a més gent i a pensar. De tot, perquè llegint el llibre sovint paro i em poso a reflexionar sobre coses que de vegades no tenen res a veure amb el que estic llegint, o sigui que tan lluny com siga possible. Esperem que us hagi agradat molt aquest reportatge que hem fet avui. I esperem que sigueu bons lectors. Llegiu molt! Adeu! Una doña que no siga xicoteta, que són molts a la quadrilla, llegirem a mi